Doncs que la setmana passada ens van dir que aquest divendres ens vindrà a visitar el conseller d'Educació de Catalunya. El què? El conseller d'Educació! I qui és aquest home? Doncs és Josep Bargalló i Baix, va néixer l'any 1958 a Tarragona. Sí, aquí posa que el senyor Bargalló ha estudiat política i s'ha dedicat a fer crítica literària. També és escriptor i catedràtic de secundària. També posa que ja va ser conseller anys enrere i que ho ha tornat a ser des del maig de 2018. Sí, És diputat pel Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya. sí, i té molta trajectòria com a polític i fins i tot ha escrit i publicat alguns llibres. Oh, doncs sí que és important aquest senyor, sí. Sí, i tant. I de què s'encarrega? Quines són les seves funcions com a conseller? Que el senyor Bargalló s'encarrega de la política educativa, en definitiva, de millorar l'educació a Catalunya. I això ho fa ell sol? No, home, té un equip que li ajuda amb el seu treball. Sí, tots ells formen el Departament d'Educació. Uf, quanta cosa. Espereu. I què és això del Departament d'Educació? Doncs el Departament d'Educació s'encarrega de dirigir la política, l'administració i de proposar lleis al Parlament. Llavors, si el senyor Bargalló és el conseller d'Educació i s'encarrega de tot el tema educatiu, de tot el tema de sanitat s'encarrega un altre conseller? Sí, d'Economia s'encarrega un altre conseller i de Cultura i de Justícia. En total, el govern de Catalunya n'hi ha 13 consellers. Ah! I aquests consellers, qui és escut? Doncs el president de la Generalitat. El president l'escull del poble, no? Quan hi ha eleccions. Sí, igual que a Espanya. Justament aquest diumenge va haver-hi votacions per escollir el president d'Espanya. Doncs a Catalunya també hi ha eleccions cada 4 anys. Sí, això és el que les tutores ens van dir que estudiaríem a final del curs. Sí, i recorda que tenim una excursió al Parlament de Catalunya. És veritat, al Parlament, en el Parc de la Ciutadella. I què és això del Parlament? Què es fa allà? El Parlament és la institució que representa el poble de Catalunya, que escull els representants escollits pels ciutadans. La seva funció principal és fer les lleis, aprovar els pressupostos i controlar l'actuació del govern. Ah, i que sapigueu que tots els ciutadans de Catalunya majors d'edat, és a dir, majors de 18 anys, poden anar a votar i escollir per mitjà de les eleccions les persones que volen que ens representin al Parlament. Actualment, el Parlament de Catalunya està format per 135 diputats. Doncs nois, moltes gràcies per informar-nos i assabentar-nos de qui vindrà a visitar-nos el divendres, que treballa, qui no fa. Es posarà molt content a veure tot el que sabem d'ell. Sí!